Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue Corvette. And everything is blue for him. Sherlock, quin problema hi ha? Espera. John, pots anar a observar la casa de Jack i descriu una situació d'habitació, sisplau. Sí, ja vaig. Quina és la situació? En Henry i en Jack estan anant al menjador. On és el Destroy? No l'he vist. Què passa a la boina? No, John, la cosa comença a vibrar. Corre, John! John, dispara-lo! ¿Estás de Henry? Sí, gracias por salvarme. És fòsfor. Per què? Això és perquè el gos és foc. Com pot ser? No ho sé. Anem a buscar el John. Destroy! Estàs bé? Sí. On està en Henry? Està bé. On està en Jack? Ha anat cap a casa seva. Anem a buscar. John, has vist Jack? No, encara no l'he vist. Ja pas mai arribarem. Ostres! Què passa? John, mira què ha passat. Està mort. Puta, deja de grabar. Venga, va. Va, un momento. No, que estamos en la detonación. Venga, joder, hostia. Va, loco, vente. Tú vas a pasar. Don't worry. Be happy.